Hola, bona tarda. Som Dos UT i venim a presentar el tema Sleeping in my Island, però el farem una miqueta diferent. El farem amb un to més íntim, amb un to més acústic. Like two children who go through the fable forest, to the country of memories, sleeping in my Iceland. Country of the memories, sleeping in my Islen. Yeah. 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 Yeah.
Que bé que sona, eh? Que bé que sona això. Dos ho té, bona tarda i benvinguts a Tarragona Ràdio. Hola, bona tarda. Ole, quina meravella, ja us tenia ganes, eh? Sí, sí. Ho sabeu, I no? Nosaltres, i nosaltres, però... S'ha notat una miqueta la rebuda, no? Oh, mira, si estem aquí, els bueno, tres. Perquè no ho saps, però aquí saps allò que he agafat el Paint, el Word, i estava esborrant coses per poder posar aquí sobre Spain... Bueno, Sleeping in my Island, no ho veieu, però està aquí. Que bonic. I la tinc aquí amb nosaltres. I volia fer un muntatge, però al final aquelles coses del temps, que no m'ha donat ni per la propera vegada, hasta videoclip os hago, eh? Os hago un videoclip aquí la mar de re bonico. Home, ja que veniu, que me feu aquest regal tan enorme. Home, a més que estem d'estrena, que com aquí que diu, acabem de treure-li el volcall aquí fora. I tal com et vaig dir l'última vegada que vam estar parlant, et devíem a això que hem fet avui. Doncs això era per tu. Gràcies. I per Tarragona Ràdio, que sempre ha apostat per nosaltres. I a més, bueno, vosaltres ja ho sabeu, que portes obertes, el que necessiteu, que aquí ens teniu, i encara que siguin 10 minuts, un quart d'hora, 5, 3, el que necessiteu, aquí estem a la vostra disposició. I tant. El bueno, proper dia porto bateria i sí, sí, porto aquí... tot el muntatge i ho fem aquí un... Tomàs, no donis idees, no donis idees, que ara, no. a més, allò que... Després ja us veureu que esteu superguapos, El vidrio, eh? El vidrio. Home, el vidrio està... Està ple de vidrios aquí, als costats. No, però les càmeres aquestes, no sé què els hi donen, però bueno, esteu... Què tenen? Bueno, ja vosaltres... Tenen software de Photoshop? O més. Són una mica instagramers, també, aquesta gent. Te posen el filtre, te van traient coses, ja ho veureu. El filtro belleza. Ojo, són uns saltones. Bueno, havíem parlat del weight. No? Sí. Ara no me recordo com es deia Maybe You... Maybe You Can Laugh. Oh, és que tenen un anglès, que té gent. Sí. És que no surten tan bon. I ara tenim aquest últim. Bueno, no ho he dit, que tenim els tres components dels dos UT. Miguel Alberto Cruz, bona tarda. Bona tarda a tothom. I el Pascu tarda, és Pascu, bona tarda. Hola, bona tarda. Tu, Tomàs, també, te quedes amb el Tomàs, bona tarda. Bona tarda. És que és la familiaritat. Jo sí. Li dic sempre de carrilla, sabeu per què? Però quan fem les entrevistes, com tenim a nosaltres el presi, encara me queda. Encara et queda el presi. El presi de l'Associació de Músics de Tarragona. I clar, de carrilla dic nom i cognom. Clar. És institucional això ja, eh? Miguel Albert, te n'has compte, eh? Sí, però ja fa anys que no ho soc. Bueno, però quant de temps hem parlat tu i jo? Tota la vida. Diria, jo, sigui, jo recordo trobar un disc de No lo sé, a l'any 90... 90? Clar. I ja vam fer. Però jo dic com a presi, allò que et trucava gairebé cada setmana, si és que a més estava adjudicat. Sí. Del 2004, imagina't. Clar. Des del 2004 fins al 2018, quasi cada setmana ens trucaves o cada mes, escolta'm, digues, no sé què. Clar, programació. I ara ja veus que jo ja... No, estàs libre com el viento, eh? Me hago el longuis. No, que tinc més feina que abans. Clar, ara soy el alliberat, entre cometes. Què dius? Sí, sí, però bueno... Llavors, la veritat és que el Xavi està fent una feina molt bé feta com a president i el Tomàs, que és el secretari de l'entitat. Secretari! Però bueno, ja saps que la nostra filosofia és aquesta, però no, avui no anem a vendre no, això. Avui anem a vendre un altre llibre. Vinga, avui tenim un llibre, a més, tenim... Jo vengo a hablar de mi llibre. Vinga, tenim esta gàcia superbonita. Explica'm-me. D'on sorgeix la idea de fer aquesta cançó? No sé si té una correlació amb les altres o que cadascuna heu intentat que sigui molt personal, molt especial. Cada joia, com si fos un quadre. Bueno, la veritat és que va començar a partir d'una improvisació, d'una línia, d'un riff meu, i després van multiplicar cadascú d'ells. Va agafar la seva línia, la seva aportació, i el tema, quan es va construir, després va tindre la vida, que és la que li va donar el Pascu, i tot el més. Pascu, te toca. La veritat és que, com sempre hem dit, les cançons de Dos UT, quan les fem, parteixen totes a partir d'improvisacions que anem fent els tres. Però després, a l'incloure la lletra, sempre són vivències que hem tingut, cadascú de nosaltres. I en aquest cas, a l'Sleeping in My Island, realment sí que pots dir, tu has anat a Islàndia? No he anat a Islàndia. Però el tenim com un lloc idíl·lic en el fet d'evadir-se, no? El fet de... Si estàs allí no penses en res més. És com una espècie de paradís, no? Sí, és un paradís de deixar de pensar, de deixar d'aquest agòbio que tenim diari, no? I aquest estrès
que pots transportar-te en aquell espai per dir, allí sí que podré dormir, i és Sleeping in My Island. Allà podria fer moltes altres coses també, no? Que m'imagino sí, que sí, també és el que vas narrant, sí, amb idees, amb coses que s'idealitzen d'alguna manera en llocs que no són Islàndia. Clar. Però no sé si també en algun moment de la cançó l'has portat al teu terreny més terrenal, mai havia dit. Sí, bueno, és que... Això és a què me refereixo, eh? Sí, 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 sí. Una cosa és la idealització, però aquelles dobles paraules que unes vegades... Aquells dobles sentits, no? Sempre, sempre. A les cançons que fem nosaltres sempre hi ha un doble sentit. I sempre hi ha el sentit de... Nosaltres hem escrit això perquè potser a tu et semblarà una altra cosa. I la teva serà tan vàlida com la que nosaltres tenim. Està tan obert i és la grandesa de la música, com sempre diem. Això també els ha passat amb ells, Tomàs? També sí. T'ha passat d'entregar la lletra al Pasqui i dir, això? Sí, això va sí, per aquí, sí. No? I ell diu, no, no, què dius? Això no s'assembla del que m'has dit tu. Sí, sí. Sí, ha passat això? Bueno, i la veritat és que en aquests dos mostres que tinc aquí al costat, sí, és molt difícil dir, bueno, aquest tema ja està acabat. Què dius? Sí, sí, sí. En quin moment heu de frenar, llavors? És difícil, en el Pasqua és molt difícil, perquè té contínuament un... El cap le bull d'idees, saps? I sempre està dient, i ara fem això, i ara fem altre. I la veritat és que el tema... Sí. Arribarà el moment que pujaran el tema tal i com el van gravant en el mòbil, ¿vale? A la idea bàsica, no? Però no té res a veure amb el que s'ha fet finalment, no? I realment és com una... com un tema pop, sí, però va acabar sent com una balada rock intensa, molt intimista i quasi una mini sinfonia, perquè realment els arreglos des del principi fins al final no els havien concebut així. Va ser ell el que va fer l'aportació i, bueno, pues, treballem d'aquí i d'allà. O sigui, el tema va anar sumant i cada vegada fent-se més fort. En la percussió, a la bateria del Tomàs, en les línies de baix, en les línies melòdiques i en les dobles guitarres, que ja saps que a mi és el meu. Sí, però, sí, bueno, sí, al final el tema ha agafat un altre univers paral·lel que ni nosaltres, en el millor dels conceptes, creien que quedaria tan xulo el tema, la veritat. És que us ho anava a dir, és que escoltant la cançó sembla que hi hagi... Anava a preguntar-vos si hi havia hagut alguna col·laboració de més, però clar, és que sou tres músics, no, i aquí que sembla clar... que hi hagin 50. El que està clar és que les cançons que fem són per defensar-les en directe, els tres. Vull dir, no fem més que el que podríem fer en directe. D'acord, o sigui, ja ho teniu sempre que molt previst, que hi ha l'ajuda de l'ordinador pels fondos de teclat, perfecte, però tot el de més... És bateria, baixa i guitarra. I veu. I veus. És que ara... I corillos. Ara estic jo... La veritat és que estic a la meva Islàndia, estic al meu paradís, perquè estic tenint coros. Clar. Fins ara no n'havia tingut mai. I tinc coros ben fets. Estic tan content que oh. Llavors ja, si jo faig com els Jim Morrison, si en algun moment deixo de cantar, sona igual. Sí, la veritat és que trobar l'espai interior de cadascú a la cançó és complicat, però és molt fàcil amb ells, no? Clar. I trobar jo sóc el que sempre fa la veureu, quasi sempre, no? I a partir d'aquí ells van fent les harmonies i van fent de tot. I la veritat és que el tema es podia defensar a veus. Ah? Home, aquesta és una altra d'aquelles idees. Sí. A veure, sempre ho hem comentat moltes, bueno, o s'ha dit moltes vegades que les cançons es vesteixen i a l'hora de desvestir-se, algunes vegades es desvesteixen soles. Mm. Que hi ha altres cançons que no es deixen desvestir. Mm-hmm. Però crec que aquest no seria el cas, no? No. Perquè precisament aquesta... per la forma que m'esteu dient i que m'esteu parlant, aquesta cançó, fins i tot a sobre l'escenari, pot tenir una altra vida totalment diferent, sí, al que estem escoltant. I és correcte. Que aquest tema, si volguessis posar-lo, l'instrument que volguessis sol, sonaria. Sleeping in My Island. Uau. Però sol. Bateria sola, sonaria. Guitarra sola, veus soles, sí, veus sí. I... És que sonaria. Bueno, la veritat és que és el resultat del background, no? De tota la vida fent cançons, tocant en bandes diferents, coneixent-nos des de fa més de 20 i pico anys, més de quasi 40, 40 i pico anys amb el mestre Tomàs, no? I sempre hem anat buscant. A més, som, jo crec que tres dels músics més rarabis que n'hi ha a la ciutat de Tarragona, perquè no ens conformem con res i sempre estem buscant i sempre estem fent coses al nostre rotllo. A més, i sempre tenim molt clar. Tres hem de defensar-lo, però hem de defensar-lo en veu o en una acústica, que és el que hem fet avui, no? Fa 30 anys llargs, quan vaig sortir per primera vegada a les Espanyes de gira i tal, un tio molt important del món de la música em va dir, si els temes en acústica se defensen, és que n'hi ha tema darrere.
N'hi ha una cançó de veritat, no? I en aquest tema, probablement dit, els Beatles eren el referent. Entens? O sigui, tu tens tots els temes dels Beatles, se poden tocar en acústica, se poden tocar en veu, estan ahí i estan fets. Sí, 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 sí. In secula seculorum. Bueno, i estem parlant d'aquest Sleeping in My Island perquè és l'última, però m'imagino que deu passar el mateix amb les altres. Sí. Heu tingut en compte doncs, aquesta estructura a l'hora de fer-les, de posar-les grans i a més a l'hora de triar colors. Però cadascuna té un color diferent, tenim un taronja, tenim un verd, tenim un blau, i jo no sé si, clar, això ha de continuar, no? Tenim un arc de Sant Martí enorme i preciós, eh? No, és que la paleta de colors, el que diríem el pantone, el pantone que tenim de colors és immens, no? Doncs les nostres idees en aquest cas són immenses, tots els nostres temes tindran un color. Sí que és veritat que Sleeping in My Island et dona el blau, no? El verd és l'inici, no? Vam començar amb un Maybe You Can Love, l'inici, l'esperança, anem a fer-ho. El vermell del Wait, a més, ja vaig dir la força, la foscor, el foc que teníem, la ràbia aquella, doncs ara ja la propera ja la tenim al color. Ja el teniu? No. Get Lost, que és un directe. Ah, sí, bueno, és veritat, i vam penjar I Get Lost en directe. Amb una foto espectacular del Xus Fotolab, que ens va encantar com la va fer. Oh. I allà es veu el directe. Sí. Sí. Això és un directe de tres, sense imagina't, res. Imagina't, eh? Guitarra, baix, peu, veus i bateria. Res més. Escoltem una mica, no? Vinga. Show me your smile. We will sing a love song. Comes the light at night ends. Always is farewell, nobody wanted. Shake the blanket full of dreams. Be wary, just sometimes is impossible. It's full of stories and the final fables, just so you can have more. A sobre de l'escenari, ho deu petar, eh? Bueno, i espera't, perquè aquesta és la primera vegada que la vam fer en directe. Per això t'ho dic. Ara la fem una miqueta diferent, però defensant-la els tres. Val. Però... jo dels peros, eh? Oh! És que m'encanten. Són dos peros. M'encanten els peros. És el que deia fa una mica el Miguel Alberto. Sí, clar, és que no tenim... Sí, el porón pompero. Però és que no... Sempre... No sé, jo tinc la mania de que sempre me vull millorar. I tinc la sort de que els companys que tinc al costat m'adonen aquest gust de poder-me millorar. I millorem cada dia, cada dia. I fins i tot el Wait està penjat com està i ara la toquem diferent. Sí. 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 Home, però s'assembla a alguna cosa, no? Sí, sí, sí. Ah, a veure si no s'assembla ara. I? Sí, sí, clar. És que no parem. Però no, m'encanta, perquè a més, clar, m'estic trobant que mira, tot s'ha de dir, que gràcies a la pandèmia ens ha fet reflexionar per molts i a d'altres ens ha donat moltes ales que potser si no s'hagués saturat per pensar... No haguessin arribat mai aquestes coses. Bueno, pensa, haguessin arribat d'altra manera, sí. Però no potser de la manera que ara mateix ho estem, aquest feedback que estem rebent, no? I les coses més ben fetes i més cuidades, més artesanal tot, precisament donant-li el valor que tenen. Mm-hmm. No sé si us ha passat també a vosaltres, però almenys la sensació és aquesta, no? Poder tocar en directe fent bolos, s'hem tingut de recluir a l'assaig i llavors allà
és quan surten... Que són joies, és que de veritat són autèntiques joies. Sí. Bueno, i a més n'hi ha una cosa molt xula, i és que la gravació del disc, que la van acabar al final del 2019, ¿vale? És que fa dos anys, eh? ¿Vale? Quan la van acabar, bueno, va vindre tot lo de més i van tindre que parar de cop i volta, no? Però sí que és veritat que el disc, pròpiament dit, té de tot, o sigui, de tot, no? N'hi ha un blues que arribarà, n'hi ha temes canyeros, n'hi ha temes pop, n'hi ha una miqueta de tot de lo que som nosaltres però tres. Que estan revisitats. Evidentment. Dir, de lo que és la gravació, sí, a lo que és ara, sí, sí. Hi han modificacions, sí, sí, sí. A millor. Sí, tu quan veus a la banda en directe veus un pas endavant, no? Quan van tocar en el Camp de Mar aquest estiu passat, no? Clar, tothom deia, hòstia, jo havia escoltat això al YouTube, no sé què, als previs que havíeu pujat pel YouTube, però no té res a veure, no, clar. I espérate, que la gravació tampoc. Bueno, i el que estem fent ara és, tampoc. Però això és molt bo, perquè a més aneu sorprenent. I fins i tot allò que dius, a millor veient els dos ho té a sobre de l'escenari un dia d'estiu, millor no tindrà a veure el dos o tres mesos més tard en una nit d'hivern, no? O, o de tardor, perquè potser són les mateixes cançons, però ho he anat modificant petites coses, que potser fins i tot ho fa, no sé si el propi directe. Deixeu que el directe també us influeixi? O sigui, de canviar alguna cosa damunt de l'escenari? Perquè això és una miqueta... No, el Tomàs no. Diu que no. No, ho tenim bastant quadrat. M'és molt apamat. El Mas Free, la veritat, sóc jo. Què dius? Sí, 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 sí. Jo soc molt, molt catxot i faig el que tinc que fer, però per darrere estic fent altres coses. Però això me ve del món del jazz, me ve del món de la improvisació, saps? Clar, clar. Llavors, és una puta mania meva, perdó, però que, bueno, que al final... Ha dit palabroto, eh? Sí, sí, ha dit mania. Si vas controlant, es queda molt bé. Ha dit mania. Havia dit que tenia una mania puta, Putin, però bueno, m'he equivocat. Mania seva, ha dit seva. Sí, sí, sí. Que és de boia. És que... És el que hi ha. Vale, molt bé. Ja han quedat molt bé tots guapos. Me callo. És el que passa els dies per la mañana, que tens... O per la tarda, depèn del dia. El ser cap de setmana és el que passa. És el que diu, que estàs així com despistado. Ja te la veo. Per cert, alguna cosa ja tancada de poder veure's sobre l'escenari? Encara esteu esperant que arribi el moment? O encara hem d'esperar més coses? No podem dir res, Sílvia, perquè no depèn de nosaltres només. Vale. No depèn de nosaltres, però el que sí que podem dir és que serà aquest any. Pronto. Serà aquest any. Abans de l'estiu. I abans de l'estiu, o sigui que... Ui, però això ja és ja, eh? A tot estirar abans de juny. Val. Bé, i estem al juny, comencem el 10 de juny. Bona tarda, tenim amb nosaltres. Hola, bona tarda, ja hem fet el concert, què us ha semblat? Ah, ja està. No, encara vale. No. Ah, que ara venim a presentar... Clar, vale. El veus? Aquest dia vas dir que teníem el concert? Ahir! Sempre arribo tard, Bueno, doncs tenim nova cita per la propera, eh? I tant. Us ho compro? I tant. Veniu els tres. Està venut. Bateria inclosa, Tomàs, no vinguis sense la bateria, no et deixaré entrar, que lo sepas. Jo, encantat. Bueno, l'únic que hauràs de posar aquí un càrrega i descàrrega per la... aquí a l'Avinguda de Roma, un càrrega i descàrrega. Guardarem, amics de la Guàrdia Urbana, que ens esteu sentint. Sí, vinga. Guardeu el trosset, sisplau, de cara... Per dos ho té, home. Home, i tant. Que us signarem un paperet que ens posareu després al cotxe. No. Ah, no, és veritat. No, que estarà guardat. Estarà guardat. No volen autògrafs, és veritat. No. És una altra pasta, Miguel Alberto, gràcies. Gràcies a vosaltres. Pasco, gràcies. Moltes gràcies, Tomàs, Sílvia. Tomàs i bateria, gràcies. Sílvia. Bueno, ja comencem un altre cop, no? Mira, que ja la tenim per aquí. Oh, que bonica. A més, amb efectes. És que li doneu de tot. Mira quina meravella. Que bé que sona aquí, eh? Com ho bicoteja, aquí el companyero? És que és posar-li una guitarra. I ja està, ja està. I ja està. Ja està. Yeah, que li dona. When the sky is so blear that you see the bed, just like a ray of the sound penetrates into